Façana de Vilamuseu. Hem conservat la façana de l'antic Col·legi Públic Doctor Esquerdo, que ara és el nou Vilamuseu, museu de la ciutat i centre de la xarxa de museus i monuments de la Vila Joiosa. El famós metge Álvaro Esquerdo, nascut a la vila en 1851 i mort en 1921, va pagar la construcció de l'antic col·legi. És una façana historicista, perquè imita estils antics. Les finestres geminades o dobles imiten palaus medievals. Els òvuls i fletxes i els dentells imiten l'arquitectura grega i romana. El col·legi es va tancar en 2005 per trobar-se en ruïnes. Vilamuseu té instal·lacions i activitats accessibles dissenyades per a totes les edats.